Esport dedica la portada a triomfadors i ploramiques. Els primers en la foto central són els jugadors blaugrana, en especial els golejadors Neymar i Alexis, anomenats delfins de Messi. Els segons, personificats en Cristiano i Ancelotti, els han de buscar en l'equip blanc. En pàgines interiors, el diari diu que els ploramiques no tenen raons per queixar-se. En resum, l'arbitratge no els va perjudicar tant com diuen. La portada de Mundo Deportivo exclama «Jugadorazo!» i explica que el vestidor va aclamar Alexis per la seva vaselina. També ressalta l'actuació de Neymar, un luxe, que ja suma 4 gols i 7 assistències. En pàgines interiors, el diari diu que Martino prepara rotacions pel partit de dimarts contra el Celta, a Vigo. El nou esportiu se centra en la victòria mundial de Pol Espargaró en el campionat de Moto2. És el primer. En pàgines interiors sumen un altre nom per a la llegenda, Neymar. El seu debut contra el Madrid s'assembla al de 3 compatriotes seus, Romario, Ronaldo i Ronaldinho Gaúcho. A l'Ara analitzen el clàssic i conclouen que el pragmatisme de Martino reobre el debat. El canvi d'Iniesta per Song i el joc a la segona part enceten novament la discussió sobre què vol el tècnic. El periòdico centra la mirada en la vida personal dels futbolistes que van explicar a les xarxes socials l'endemà del clàssic. Els cracs es relaxen amb els seus i Iniesta anuncia que tornarà a ser pare. El País analitza el clàssic amb un punt de vista interessant, millors jugadors per un pitjor clàssic. Un vulgaritzat Barça-Madrid va deixar malparats els dos tècnics que van intentar més negar el rival que no pas afirmar-se en els seus idearis, sobretot Ancelotti. A Itàlia, el romanista defineix el líder del Calcio, la Roma, com la més bonica. L'inici de temporada de l'equip és de rècord, amb 9 victòries en 9 partits. A Xile ahir treien pit amb el gol d'Alexis al Madrid, la quarta titulava Extraterrestre ET, amb una foto de la celebració del gol del davanter xilè. La premsa gràfica El Salvador diu que el Barça es queda amb el clàssic. Neymar i Alexis, diu al diari, li donen el primer triomf als catalans. Acabem a Guatemala. La premsa libre, un periodismo independiente, honrado i digno, diu que el Barcelona mana i guanyen 2-1 al Madrid amb gols de Neymar i Sánchez.